I un any més arrenca el Festival Pianino a la cel·la número 4 de la Cartoixa de Valldemossa després d'aclarir-se la polèmica sobre quin espai van ocupar Chopin i la seva companya George Sand entre 1838 i 1839. L'encarregat d'obrir el certamen a nit va ser el pianista ucraïnès Denis Zidanov. És la primera vegada que el músic ofereix un recital a Mallorca. L'intèrpret va ser guardonat l'any passat amb el primer premi del concurs de piano Maria Canals de Barcelona. La pròxima cita serà avui vespre amb el concert del pianista romanès instal·lat a Mallorca, Valentí Moldovan.